Hola, jo sóc en Alejandro i avui anirem en skate al barri de Puig de Sant Pere i segur que ja sabeu qui va néixer en aquest barri a l'any 1913. Bé, anirem principalment pel passeig marítim disfrutant de les vistes i molt bé, feta la introducció, anem! Mireu, aquí tenim a Noraduna, ja la veurem estudiar a classe. De prop m'impressiona molt, la veritat. I mos trobam al passeig marítim. I aquí estem al barri de Sant Pere. El 25. Molt bé. Bartomeu Rosselló Porça va néixer el 13 d'agost de 1913 en Palma de Mallorca, específicament a on estem avui, al barri de Puig de Sant Pere, i va ser un poeta i traductor mallorquí. Va pertànyer a una família modesta i va estudiar batxillerat a l'Institut de Palma i va ser deixeble de Gabriel Alomar. La seva mare, curiosament, sabia llegir i escriure i de petit li va ensenyar. La seva intel·ligència anava augmentant i es va notar en un futur pròxim, ja que a vegades les classes eren una xerrada entre el professor i ell. Era una persona molt intel·ligent, però sobretot es notava la joventut corrent per les seves venes. A la universitat, en Barcelona, és alumne de Carles Riba i coneix el seu millor amic, Salvador Espriu. Va ser tan fort el seu enllaç que li va dedicar una obra, que conté en el seu títol el major símbol de Rosselló Porça, el foc, imitació del foc. Per desgràcia, degut a l'època en la que es trobava, Bartomeu Rosselló Porça va morir molt jove, encara amb totes les ganes que tenia de viure, de tuberculosi. Sol i confinat al sanatori de Brull a Barcelona a l'any 1938, als seus curts 24 anys.
seva mort prematura el converteix en un símbol d'una generació perduda i en una figura essencial de la primera meitat del segle XX.